El 15 d'abril de l'any 1969 va realitzar el seu últim viatge amb tan sols 10 viatgers. Molt bona vesprada. Estem així quan arriba el test de magazín a Telesafor en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Estem parlant de l'antic tren Alcoi-Gandia, que és el protagonista, el context històric i social de l'últim treball publicat per Joan Josep Garrigós. Anem a escoltar l'entrevista que m'han tingut amb ell per a que es conte com ha desenvolupat el treball per a fer realitat esta novel·la que té el tren Alcoi-Gandia com a protagonista, però també hem parlat amb el responsable del col·lectiu Baladre de Villalonga, que és qui ha organitzat la presentació fa unes setmanes d'aquest llibre en la localitat, i també amb el traductor al valencià d'esta obra, El tren dels anglesos. El tren de los ingleses de Joan Josep Garrigós és el protagonista d'aquest test de magazín a Telesafor. Parlem, però concretament parlem de la seva publicació, de la seva traducció en valencià. Ja s'ha presentat en societat aquest llibre de la mà del col·lectiu Baladre. Volem conèixer el contingut, però abans de res es presenta els tres convidats del programa d'avui, amb nosaltres com a representant del col·lectiu Baladre de Villalonga, organitzador de la presentació estos dies enrere, Josep Tarrasó. Bona vesprada, Josep. Sí, molt bona vesprada. També s'acompanya, com no, l'autor d'aquest llibre, Joan Josep Garrigós. Joan Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada. En aquest cas hem de dir El tren dels anglesos, perquè anem a parlar de la traducció en valencià, que ha estat obra, la traducció, i el presentem també com a lector d'aquesta novel·la, Joan Ros Sendra. Joan Ros, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, ara parlem amb vosaltres, però en el vostre permís anem a introduir els organitzadors d'aquesta presentació del llibre. El passat dia 20 va ser, no? Sí, en Villalonga. 20 de desembre, divendres. Sí. Havia de fer-se una presentació com cal oficial d'aquest llibre, que forma part de la nostra història i de la mà del col·lectiu Baladre, no? Era una cita obligada. Sí, mira, nosaltres som un col·lectiu que estem funcionant, un col·lectiu xicotet, que estem funcionant des de l'any 83 i portem 36 anys fent cosetes i fem activitats en la tardor. Llavors, el que solem fer, aprofitant que és en setembre, doncs fem activitats de vegades a l'aire lliure, en la placeta de Sant Pere, i solem fer xerrades, solem fer passar audiovisuals. Ja dic, són 36 anys de fer quantitat d'activitats, també presentacions de llibres. Llavors, nosaltres, per exemple, ens ha acompanyat durant molts anys Joan Pellicer, el nostre benvingut Joan Pellicer, quan no era tan conegut, ja venia per Villalonga i es passava diapositives sobre plantes medicinals i tal. I la qüestió que encara seguim així, treballant, i perquè pensem que, bueno, tenim un compromís a nivell social i cultural en el poble de Villalonga i així anem fent. I enguany hem fet diverses activitats i una d'elles va ser presentar el llibre de Joan, que ja feia temps que estava publicat, però volíem també presentar-lo de cara al poble. Sí, clar, en aquesta activitat cultural era una obligació, no?, fer-se ressò, ajudar a la difusió de la presentació d'aquest llibre, El tren dels anglesos, que tant records porta, perquè estem parlant d'una part important de la nostra vida com a poble, no?, com a, en aquest territori. Sí, efectivament, el tren és part de la nostra vida. Per la gent que ho hem viscut, quan veiem el tren i això i en parlem d'ell, és una forma de recuperar la nostra memòria col·lectiva. Sí. I la gent més jove que no ha conegut el tren, és un tema molt suggerent i molt suggestiu i molt, molt bonic, perquè quan la gent més jove que no ha conegut el tren veu tota la infraestructura que es va fer de túnels, de la via, el port, etc., la gent diu, bueno, com era possible que a finals del segle XIX es fera una obra i tan sòlida i tan ben feta? A més, va generar un moviment social d'Alcoi cap a la platja de Gandia i, a més, aquesta línia fèrrea tan important pel que fa a l'activitat econòmica d'aquest moment històric. Efectivament, el tren, que ara en parlarem, en principi es va fer només per a... Primer es va fer el port, es va fer tota una campanya a nivell d'un diputat de Gandia, un tal Sinibaldo Gutiérrez Mas, i l'alcalde de Gandia, un tal José Reusell, van fer pressions per a que des de Madrid aportaren diners per a fer el port de Gandia i la via fèrrea. En Cavant també es va comptar amb capital anglès, la major aportació.
a part d'un port de capital del Coll i de Gandia. I llavors, amb tot aquest capital, es va poder tirar endavant este muntatge tan important. Això va ser en 1893, quan va començar el tren. I al cap de 63 anys, en l'any 1969, va deixar de funcionar el tren, després de 60 tants anys. Ara entrarem més al detall de la història, de la mà de l'autor d'aquest llibre, Joan Josep Garrigós. El protagonista d'aquest llibre és Philip Parker. Així és que anem a aprofundir en aquesta història, en les pàgines d'aquest llibre. Vas començar a construir-se a finals del segle XIX i en l'any, el 15 d'abril de 1969, va fer el seu darrer viatge amb 10 viatgers. El tren Gandia al Coll Gandia, fonamental per a l'activitat econòmica del nostre territori. Comentàvem, l'autor del llibre i traductor en valencià i també lector d'aquesta obra. Important, perquè tu eres, professionalment eres enginyer. Jo sóc enginyer industrial, jo he estudiat en Gandia, en els Escolapis, i he pujat en este tren els dissabtes quan tornàvem a Villalonga, normalment l'agarràvem, doncs, durant 2 anys vaig estar pujant, tornant tots els dissabtes en este tren. Suposo que haurà sigut un plaer, però abans de res, com va sorgir esta novel·la? Perquè és la tercera publicada que tens. Com va sorgir el plantejar este moment històric tan important de la manera que ho has fet? Perquè també estem parlant del protagonista, Philip Parker, és el protagonista, ell és enginyer, se li encarrega allà en terreny perdut que ell ni coneixia, que anara com a director d'obra per a construir. Com sorgís i com planteges? Perquè va seguint la línia del tren des de la costa cap a endins, no? El llibre sorgís una matinada, estava esperant jo un company i tenia el llibre de l'associació dels antics del tren el tren dels anglesos i em ve l'inspiració de dir, cony, doncs vaig escriure jo alguna cosa sobre això. I l'obra sorgís en un plantejament estructural d'anar pujant les estacions una a una, parlant de cada poble, de cada estació, i afegisc dos ciutats principals, Manchester, perquè és d'on és l'enginyer, i València, perquè és la primera ciutat on aplega l'enginyer a viure el seu primer gran projecte, que per ell va ser una desil·lusió. Perquè pots obrir per a mirar l'índex, els capítols, per a fer aquest recorregut, és Manchester-València, després ja el Port de Gandia, que també té el seu pes específic en aquesta història. El Port de Gandia és algo que pareixia secundari i acaba sent principal, perquè tenim en compte que en aquella època el Port de Gandia es va convertir en un dels ports més importants del Mediterrani. Era més gran que València, era més gran que Alacant, i ahir es comença la trama conspirativa quan la gent de Madrid es dona compte que no pot deixar que un tren que en principi no era res va lligar d'unes de les ciutats més industrials d'Espanya, tan industrial com va tindre un banc d'Espanya, una ciutat de 32.000 habitants, que era el Coll, en un gran port comercial com era el Port de Gandia, que va ser un port que va acabar seguint de propietat anglesa, cosa que generava també unes expectatives dures als polítics de deixar que això fora una cosa que florira i que agarrara força dins del sistema industrial espanyol d'aquella època. Hi havia que tirar-li mà, d'alguna manera. Sí, efectivament. I això és la trama, perquè ja al llibre hi ha dos trames, la trama conspirativa del tren, que es porta fins al final, i la trama amorosa de l'enginyer en la dona que, bueno, pues al final tenen que vindre a adaptar-se a aquestes terres que al final quan se'n van, ploren. Una cosa, ara parlarem de la part com a traductor, però Joan, lector de l'obra. Com a lector suposa que una història fantàstica i de la que és de les que comences i fins que no acaba no pots parar. T'atrapa, el llibre t'atrapa, i més encara quan l'autor és un amic meu, és amic de la infància. Llavors quan em va donar el llibre em vaig posar a llegir-lo i em va atrapar absolutament. El llibre estava escrit en castellà i jo em vaig adonar que conforme anava llegint d'alguna manera anava traduint-me
el llibre, pues, vegent totes aquelles escenes en valencià. Sí. I els diàlegs en valencià, i salvo quan parla l'anglès, que té un parlar típic, que ho deixarem perquè el lector quan vulgui... Però és de veres que em va atrapar, i quan acabes una... És una de les novel·les que té una part emotiva molt important, perquè n'hi ha, com diu Juanjo, és una novel·la, per mi és una novel·la d'amor, és una novel·la romàntica, també és una novel·la d'aventures, perquè en té moltes, té moltíssims components, té una trama política, una trama, aquests enredos polítics que n'hi ha, aquest joc d'influències que sempre està present de la novel·la. Tan actual, el tema. Sí, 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 això estem parlant del segle XIX, final del segle XIX, però estem a l'entrada del XXI i estem igual, vull dir que sí, sí. I em va atrapar absolutament, per això li vaig proposar, mig de broma, perquè jo no pensava mai en la vida que acabaren publicant un llibre, este llibre en valencià. Simplement li vaig escriure, pues, a Juanjo, li dic, a mi m'agradaria escriure, per patint-lo tu i jo, així en un PDF, per anar per casa, en tot cas, una edició impresa quasi que en folios i grapat, patint-lo mal, i em va prendre la paraula i va voler llançar a la plataforma i va voler que es publicara la versió en valencià. Però com a lector ja el dic, em va atrapar i molt, d'estos llibres que t'assentes i te se fan les tantes del matí, si no fora perquè tens que treballar demà, seguiries, sí. I tens ganes de tornar de la feina per enganxar-te a travegar, i bueno, que te'l papes en dos centars el fas en ell. Però bueno, sí, pensàveu que plantejàveu aquesta traducció com a, per a estar un poc en petit comitè, sí, i ja faltava que arribara a Col·lectiu Baladre per a donar-li més espete, més, sí, sí, i més ressò a aquesta història. Crec que això de ser el traductor de l'obra és d'aquesta amistat que comentaves, no?, amb ell. Claro, jo no tinc ninguna formació específica del valencià, no sóc filòleg, no sóc traductor, encara que hagi traduït això, és una manera de... Jo tinc molta, molta estima a la meva llengua, i per aquest amor a la llengua, pues, vaig dir, a mi m'agradaria, i vaig començar com si fora un joc, i el dic, i capítol tras capítol, dic, pues Juanjo, saps què? Que en tinc quasi mig, si vols te'l puc ensenyar i tal, te l'envie, que és que si me'l pots ensenyar, i que el publiquem, dic, com que el publiquem, che? I em vaig quedar i el dic, que era una cosa que no me l'esperava, però bueno, estic satisfet. Sé que hi haurà errors, perquè estic segur que n'hi haurà, però per a mi ha sigut molt, molt, molt gratificant fer este treball i fer que en la meva llengua es pugui llegir també una obra tan costumista, perquè també és molt localista, és el que deia Josep en un primer hora. Jo també he pujat a aquest tren, me'l van llevar quan tenia 11 anys, però jo vaig arribar a pujar a aquest tren i a pujar a soles. Sí. De quan venia a estudiar a l'Escola Pia, hi havia un dia que era dimecres per la vesprà, que els que tenien més edat que els meus germans menuts, venia els pares a replegar els xiquets, que per cert m'ho replegaven així en esta placeta, dels bomberos, i el dimecres, casualment, és que anàvem un curs per superior, no sé per què, en aquell pla d'estudis, el dimecres per l'esprà no hi havia col·legi, no hi havia escola. Aleshores, jo, una de les alternatives que vaig tindre per poder anar-me'n al poble, no tenia que esperar els meus germans al cinc de l'esprà, era pujar al trenet. I em van ensenyar a anar a la taquilla, a traure el tiquet, pujar al tren i baixar a l'estació de Villalonga, a veure si te'n passaves de llarg, i si eren l'Orxa o en Cosentaina. I sí, efectivament, jo també, i per a mi, veure tot el treball, això, jo ja el dic, jo al·lucinava perquè dic, este home, o s'ha mirat tots els planos perquè té un detall en l'hora de construir que dius, ostres, és enginyero, clar, és enginyer, entonces... Sí. El lector, a mi em va donar molt de gust de llegir-lo, i després, quan vaig acabar la feina de traducció, també em va agradar molt. Bueno, estem parlant, clar, he dit jo abans, aquesta data del 15 d'abril de 1969, que va ser el darrer trajecte, viatge que va fer el tren Gandia al Coll per la seva baixa rendibilitat, i eren 10 viatgers, perquè era un tren turístic, per això és el tren dels anglesos que venien. De fet, molts d'ells, algunes famílies tenien les seues cases que era d'alt nivell social al voltant del port de Gandia, i es va convertir en 20 d'estiuar, a passar el bon temps l'estiu al Grau de Gandia. Clar, estem parlant de plantejar-ho d'una forma molt atractiva, i jo crec que interessant aquesta part de la història, perquè quan es va presentar el llibre el passat mes de desembre, es va projectar el vídeo El Chicharra al Coll Gandia, el tren dels anglesos. Si vos sembla, veiem una xicoteta part d'aquest documental. Des del Coll a Gandia l'Ere, des del Coll a Gandia, l'Ere, hi ha un tren que vola, l'Ere, hi ha un tren que vola, l'Ere, hi ha un tren que vola, amb alegria.
El port de Gandia naix i creix gràcies al ferrocarril del carbó. A final de segle XIX, Espanya viu una profunda crisi per Cuba, Filipines, Puerto Rico i les colònies del Nou Món. En 1884, el diputat a les Corts per Gandia, Sinibaldo Gutiérrez, obté del govern l'autorització per a construir un port i un ferrocarril. Però Espanya no té diners. Sinibaldo viatja a Londres i aconsegueix el contracte d'una companyia anglesa. A canvi, el port de Gandia és territori britànic. Allí descarrega el carbó que transporta en ferrocarril fins al coll i també fusta per a les caixes de les taronges de la Safor. Doncs bé, allà estava una xicoteta part d'ese vídeo. Per cert, hem dit que el vídeo s'anomena Chicharra, la Chicharra. Per què crec que tenia a veure ese nom que se li va donar per el soroll, no?, que feia? Sí, però l'important no és el soroll, sinó el bot tecnològic que significa el portar el tren en muro que va convertir-se en un nuc de comunicacions, un nuc de comunicacions de dos línies de ferrocarrils que portaven progrés, i hi ha que tindre en compte que hasta el pont de muro està fet en la tecnologia mateixa que la Torre Eiffel. No ens tenim que veure i no ens tenim que perdre. El tren és un bot tecnològic per a totes les comarques de la Safor, d'Alcoi i tot la vall del Perpugent. Una revolució industrial al màxim. Efectivament, és una revolució industrial perquè uneix per primera vegada la tecnologia de totes les indústries alcoianes en un port per al comerç. És la primera vegada que es fa una cosa integral, indústria, expedició cap a l'estranger. Suposo que, com tota aquesta novel·la, hauràs disfrutat tant per la part personal, però també com a enginyer, haurà sigut un doble disfrute, no?, a l'hora de plantejar, i això també dona més ferramentes per a poder plantejar la història. Sí, com a enginyer, evidentment, és un disfrute, però a mi m'interessen més les persones, les comarques, el que passa en els pobles, que és el que trate jo en l'obra. En aquesta obra, per exemple, parlem en Gandia, doncs també li dona una entrada a un arquitecte perquè es pugui veure tot el desenvolupament tecnològic de la ciutat. Es crea el Cine Serrano en un arquitecte que entra com a personatge. Aquest arquitecte crea el que avui en dia és el Col·legi ABC, que és el Petit Palau. És a dir, que tot aquest canvi cultural i de tecnologia aporta també un arrastrament del canvi fisionòmic de lo que seria la ciutat de Gandia. Ahí està la importància d'esta línia ferrària que estem parlant, i crec que sí, Muro també té molta a veure, té alguna cosa a veure en esta història. Muro, sí, Muro és el nuc de comunicacions, és el nuc on es va unir el tren dels anglesos en la Chicharra. I era per primera vegada on s'utilitza per fer un pont la tecnologia que es va utilitzar per construir la Torre Eiffel en París. Esa unió, estem parlant d'aquesta data, en 1908 és quan es va unir la xarxa ferroviària dels trens de gasoil de la línia Villena-Alcoi, propietats de la companyia de ferrocarrils econòmics de Villena-Alcoi i Iecla. Suposo que molt de treball previ abans de posar-se a escriure, d'arreplegar informació, d'anar arreplegant dades, informar-se, per a poder escriure el llibre. Molt de temps s'ha suposat el plantejament del treball. El llibre mateix són 800 hores de treball. I d'aixes 800 hores de treball, hi ha una part que ho tinc recollit en el llibre de l'Associació del Tren, i una altra part important avui en dia, l'internet. L'internet ens permeteix aplegar a molts punts des de casa, sense manejar-nos, però és una font important de recollir d'informació que pot ser el 30% de tota la informació que jo necessitava. Clar, jo estava mirant un poc, replegant informació per a plantejar aquesta entrevista. La veritat és que aquesta línia fèrrea es pot donar diferents vessants de la història, perquè estem parlant així de la part industrial, de la part tecnològica, de la part social, tan important, també de la part de l'arquitectura, en quant a les casetes, les estacions que hi han plantejat des de tota la línia. Per tant, jo crec que aquesta història del tren Gandia-Alcoi dona per a moltes més històries, no?, podria plantejar-se.
Sí, sí, n'hi ha més històries. Ja, jo recordo una de les històries a l'interior, és la història d'un tal Bartolo, que és un llaurador de Gandia, que no vol que deixen passar un tren que es construeix per baixar, que en la novel·la és de la cantera del Bairén, pedres per fer el port de Gandia. I l'home diu que no, perquè com a llaurador, que li llevaren un tros de la terra com si li amputaren un braç. Però la trama política fa que al final es decidisca i deixi passar el tren pel seu terreny. Ara que he dit això, també fa un poc en quant al declive, altres de les, l'aparició dels 600, l'augment del turisme, dels cotxes, dels vehicles, va fer que traien declive, a més d'altres històries, i també el fet de que, clar, els terrenys cada vegada, per allò de l'activitat urbanística, de l'explotació, passaven per uns terrenys que eren un caramelet, no?, per a les constructores, molts factors que van fer que desapareguera aquesta línia. Principalment dos factors. Uno és el factor de la pèrdua de potencial tecnològic industrial del coll. I el segon factor important és la falta de renovament i modernització de la línia. Aquests són els dos pilars grans que van aportar el que és el que desaparegués el tren. No hi ha que oblidar que també aquest tren aporta les fàbriques de la llum, les primeres fàbriques de la llum que es van començar a construir en tot el riu de lo que és el barranc de l'infern del Serpis. Que ja ho tenim. Les restes. Molt bé, Joan Josep Garrigós, com a autor d'aquest llibre, d'esta tercera novel·la seva publicada, El temps dels anglesos, moltíssimes gràcies, ha estat un plaer, i de ben segur que la gent està desitjant tindre en les seues mans aquesta novel·la per a viure aquestes històries que estan en un context real, que ha format i forma part de la nostra història. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i espero que recorden la infància quan llegeixen aquest llibre, que és el que pretenc. Gràcies. Posem el punt final des de Magazine Teresa Fort, a parlar del tren dels anglesos, ja sabem, aquesta part de la nostra història tan important i que encara podem seguir aprenent d'ella amb obres, per exemple, d'aquest llibre, El tren dels anglesos. Gràcies per la seva atenció i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en el Magazine de Teresa Fort. Hola, avui la idea és fer una reflexió i una recomanació. La reflexió ve a terme per dir que Gandia i la seva horta han estat històricament famoses per la qualitat dels productes hortícoles que s'han produït, però a res d'ara sembla que l'agricultura és la gran oblidada, la gran també desconeguda, la gran marginada per els poders polítics i també per la societat de manera subsegüent, no? Estem en una ciutat, capital de comarca, que té 4 o 5 centres educatius de secundària, i en cap d'ells, ni en la mateixa ciutat ni en la resta de la comarca, s'imparteix cap tipus d'ensenyament reglat sobre agricultura, i molt menys sobre agricultura ecològica. Per això, aquella persona que vulgui tindre coneixement sobre agricultura o que estiga partidari de l'ecologia i en concretament de l'agricultura ecològica, per el bé que fa al medi ambient i per el bé que fa a la salut de les persones i a totes aquelles persones que vulguin tindre un hort de manera professional per produir i vendre o bé per tindre un hort per a produir per a casa, un hort familiar, etc., i fins i tot un hort urbà per produir coses a la pròpia casa, al balcó, al terrat, etc., simplement hauria, per tindre una mínima formació i saber quines coses fer, hauria d'anar a allò que podríem anomenar autoformació o autodidactisme, no? Anar a la bibliografia. Bé, avui en dia per internet pots treure molta informació, però jo recomano anar als llibres, sobretot als llibres clàssics d'agricultura ecològica, i per això, i les recomanacions són aquestes, no? El més clàssic és un llibre editat ja fa molts anys per Editorial Bloom, que es diu La vida autosuficiente, seria la primera part, i la segona part més específica d'agricultura és El horticultor autosuficiente. Són dos magnífics llibres, ben il·lustrats, ben senzills i, diguem-ne, molt complets, i això, clàssic, no? Són els llibres que tota persona que s'estime la natura i que s'estime el món rural hauria de llegir. Un llibre també clàssiquíssim,
d'un francès, de Claude Aubert, és el llibre El huerto biológico, una meravella de llibre que parla de tot allò que necessita saber un per tindre un hort i portar-lo de manera ecològica. Més recents són els llibres editats per Integral i sobretot per un autor conegut a la majoria de les persones que s'interessen per al món de l'agricultura ecològica, en aquest cas, que és l'autor és Mariano Bueno, un home molt conegut perquè les seves aportacions en Canal 9 parlava molt d'agricultura i de plantes medicinals, etc. Però que des del punt de vista de lo que és l'agricultura ecològica ha escrit llibres magnífics, com aquest que es diu El huerto familiar ecológico, editat per Integral. Més recents encara, recomanaríem una editorial de nou cuny, de nou segell, fa uns anys que publica molts llibres d'agricultura ecològica, de diferents aspectes de l'agricultura ecològica, que es diu, l'editorial es diu La fertilitat de la tierra, i entre altres llibres té aquest que es diu Crea tu jardín de aromàtiques, de manera ecològica, El huerto más natural, un magnífic llibre també per a tindre un hort, per això, com diu el propi títol, natural, i més específic encara de la mateixa editorial, aquells que en l'agricultura de vegades tenim problemes amb les plagues o les malalties, i este editorial ha escrit un llibre molt complet, ja veieu que és molt gruixo, que és bastant gruixudet, que diu Plagues i enfermedades en hortalizas i frutales ecològicos. Prevenir, identificar i tratar con métodos ecológicos. Per això i per acabar una miqueta esta reflexió i recomanació, a veure si amb el temps, el temps recent, els poders polítics s'impliquen una miqueta, els directors d'instituts, i veuen que perquè hi hagi una agricultura ecològica real fa falta promocionar-la, fa falta que hi hagi formació i que hi hagi persones que es formen per a poder dur a terme d'una manera acadèmica i ben portada a l'agricultura ecològica, i que, no sé, d'alguna manera proposar que tantíssimes fanecades que hi han abandonades d'agrícoles, doncs que es posaren en marxa amb persones que es formaren en qüestions de l'agricultura ecològica. Per això, ja dic, o bé anem allà on hi ha cicles d'agroecologia, com per exemple l'Albaida, o bé esperem que s'implanten aquests cicles a la nostra comarca, o bé ens autoformem amb llibres de qualitat com els que acabo de recomanar.